visita a Parés Baltat permet convertir-te en un espectador privilegiat de la natura mentre tastes els seus vins i caves ecològics i biodinàmics. I és que la biodinàmica és una manera de treballar la vinya amb el màxim respecte per la biodiversitat, amb plantes que curen altres plantes, amb l'energia dels animals i coordinats amb el cosmos. I el que sembla difícil d'entendre es torna fàcil a Parés Baltat. Totes les visites comencen a les vinyes, on s'entén molt bé que la qualitat dels vins depèn de la bona salut de les plantes. Després visites el celler, on aprens com fan els vins, i les caves familiars, on t'expliquen com s'elaboren els escumosos de llarga criança. Pots fer el tast amb diferents vins i un aperitiu de fuet i formatge. Si optes per les experiències amb maridatge, tens l'opció de fer-la amb formatges i 8 vins i caves ecològics i biodinàmics especials, o bé fer-la amb xocolata, als llaminers, que gaudiran encara més de les copes, per doctorar-se, vaja. La visita que ens ha robat el cor és la Terroir Tour, que fem amb un vehicle tot terreny per les finques més altes del Penedès. Et perds per les seves vinyes envoltades de bosc, vas a parar en aquests gorgs, tastes vins fermentats en àmfora al costat d'un antic forn dels Ibers i culmines la visita al mirador de Santa Maria de Foix. Mireu quines vistes! I el més divertit de la visita és acabar obrint una ampolla de cava amb un sabre, com ho sents, tal com ho feien els soldats de Napoleó. Una visita orgànica, panoràmica i imperial de les més completes que hem fet al Penedès.